Resposta immunitària mediada per macròfags e interleucines. El sistema immunitari constitueix el principal mecanisme de defensa contra proteïnes nocives, virus, bacteris, etc. Basat en el reconeixement i la resposta d'antígens, n'és el responsable de la immunitat enfront de malalties patògenes. La resposta immunitària és el principal mecanisme d'acció del sistema immunitari, havent-ne dos tipus: resposta celular o immunitat mitjançant cèl·lules i resposta humoral o immunitat modulada per anticossos. Ambdues són possibles per treball col·laboratiu entre les cèl·lules i components del sistema immunitari i les de la resta de l'organisme. L'objectiu d'aquest vídeo és contar el paper dels macròfags interleucines a la resposta immunitària, tant celular com humoral. Els macròfags participen en la detecció, fagocitosi i destrucció de bacteris i altres organismes patògens o paràsits. Deriven dels monòcits de la sang. Presenten antígens, mitjançant el complex MHC2, als linfòcits T col·laboradors. Inicien el procés de la inflamació alliberant citocines, xicotetes proteïnes cabdals per a controlar el creixement i l'activitat d'altres cèl·lules del sistema immunitari i les cèl·lules sanguínies, i són capaços de produir espècies reactives amb l'oxigen per a la destrucció de bacteris. Hi ha diversos tipus de macròfags segons el grau d'especialització requerit dins de l'ambient on es troben. Quatre són els més rellevants. Macròfags alveolars. Es troben en els alvèols pulmonars i tenen com a funció la fagocitosi de xicotetes partícules, cèl·lules mortes o bacteris. Cèl·lules de Kupffer. Se situen en el fetge i la seva funció és iniciar respostes immunitàries i remodelar el teixit hepàtic. Microglia. Són cèl·lules del sistema nerviós central. Treballen en l'eliminació de neurones velles o mortes i controlen la immunitat del cervell. Macròfags esplènics. Es troben en la zona marginal de la melsa, polpa roja i blanca. Eliminen glòbuls rojos disfuncionals o vells. A l'artritis reumatoide, una patologia autoimmune, la sinòvia es torna hipertròfica i edematosa. S'adhereix al cartílag articular i el destrueix. La formació de la zona hipertròfica es deu a l'acumulació de cèl·lules inflamatòries, entre les quals es troben els macròfags, guiats per les quimiocines i també a la proliferació celular i retenció local. A diferència d'altres tipus d'artritis, la reumatoide es caracteritza per una major infiltració de macròfags o d'altres components. Aquests macròfags contribueixen inflamant la zona afectada. Aquesta inflamació, causada pels macròfags, pot desenvolupar en erosió òssia i la deformació de les articulacions. Les interleucines són un conjunt de molècules que faciliten la comunicació entre components cel·lulars del sistema immunitari. Exerceixen un paper cabdal a la modulació del creixement, la diferenciació i l'activació de les cèl·lules immunitàries durant respostes inflamatòries i immunitàries, abastant tant la resposta innata com l'adaptativa. Les interleucines es produeixen com resposta a diversos estímuls, a patògens, autoantígens i altres interleucines. Influencien la síntesi i les accions d'altres interleucines, com la interleucina 1 i IL-1, que estimula l'alliberament de la interleucina 2, o IL-2. Formen un grup divers amb unes 35 identificades i descrites. Dins de les interleucines clínicament rellevants, la interleucina 2 destaca per la seva importància estimular la resposta immunitària TH1, combatent patògens intracel·lulars i participant en la vigilància de tumors. S'utilitza en immunoteràpia per a tractar càncers com el melanoma i carcinoma renal. D'altres interleucines, com la interleucina 4 i la interleucina 5, exerceixen un paper cabdal en respostes al·lèrgiques mitjançant la immunoglobulina E. La interleucina 6 actua com a reactant de la fase aguda, produïda pel fetge en resposta a infeccions o estrès fisiològic, estimulant respostes immunitàries innates i adaptatives. Finalment, la interleucina 12, la interleucina 17 i la interleucina 23 són fonamentals en la patogènesi de la psoriasi, sent blancs d'anticossos monoclonals usats al seu tractament. Tenim un sistema immunitari que no és immune i té una manera d'actuar complexa.